aquells temps, quan eren joves, que al final això acabarà en mans del Partit Popular i acabarà com acaba en alguns aspectes, però bueno, l'autonomia afortunadament és una qüestió que és de tots i que democràticament els ciutadans decidissin en cada moment el que pertoca. Per tant, jo no puc fer una valoració sense tindre en compte el meu agraïment profund a haver pogut estar en ell uns quants anys, que per a mi són els anys més importants de la meva participació en la vida política, i gràcies a ell d'alguna manera he tingut oportunitat de viure i després d'aprendre moltes coses, alguna cosa també haurà de fer, però aprendre i posar a disposició del meu partit i del meu poble allò que he après en tot aquest procés. Jo crec que, Joan, en el que jo li vaig contar a Vicent, en l'entrevista que vam tindre, crec que hi ha una qüestió que és fonamental. I jo coincido totalment en ell una cosa que diu. Joan transcendeix absolutament el que és les fronteres del partit i les fronteres de la pròpia comunitat valenciana. Coincidisc absolutament en el que diu Vicent, no? I en aquest sentit, si n'hi hauria una cosa fonamental que destacar, perquè hi ha molts de matisos, és la qüestió d'aquest arquitecte de posar en funcionament una cosa que no era res. Perquè clar, els que ara veuen la Generalitat, tot el món, la Generalitat no en conselleria, tot funciona, no? Millor o pitjor, però tot funciona, no? Tot se veu. És que en aquell moment no hi havia res, ni havia que fer-ho tot de nou, ni havia que construir el que era la legislació bàsica. I clar, del 83 al 87, enmig d'una crisi econòmica gravíssima, ara quan parlen de l'IPC i del joc, no sé en quin moment l'IPC que hi havia, però... I l'atur, bueno, és que clar, no tenia res que veure. O el terrorisme, que d'una manera indirecta també afectava, i molt seriament, a lo que era el clima polític. En grans problemes, Batiste parlava un poc del que va ser Sagunt, que va ser terrible, no? Que m'agradaria veure ara als polítics actuals d'esta Generalitat tindre desafios com aquells, igual que els afrontarien. Hem vist que en desafios molt més xicotets no han sigut capaços de fer-ho. Però bueno, no ho vull criticar, sinó simplement posar de manifest que tot allò va ser passar de l'any 83, que la Generalitat no era res, era una il·lusió, al 87, que ja la Generalitat està articulada, ja funcionava. I vam ser de les primeres comunitats autònomes sense tindre l'Estatut per la Vida 151 i tota la cosa aquesta que ens ha aportat molts de problemes en moments determinats del nostre període democràtic, assumir sanitat abans que el País Basc, per exemple. Vull dir, això què va demostrar? Una cosa que a més diuen molts en el llibre, que Joan és un polític poc corrent, que és més bé de fets i menys de parafernàlia. Una cosa que jo recordo que molta gent li criticava quan jo estava allí, i a més, en l'etapa que va ser director general de Relacions Informatives, és una cosa que hi havia que era poc mediàtic. I és veritat, o sigui, Joan no feia les coses cara a la galeria, Joan feia les coses. I va impregnar un govern que es dedicava a fer, a treballar, a construir. Moltes vegades això no és el més rentable en el curt termini, en vots, o en altres apreciacions socials, però realment a l'hora de la veritat sí que és fonamental.